La plataforma Salvem el Cabanyal s'ha manifestat este migdia a València amb el lema «El Cabanyal és nostre i el volem sencer i viu». Un nombrós grup de persones han acudit al barri marítim de la ciutat per oposar-se a la prolongació de l'avinguda Blasco Ibáñez. A les 12 d'este migdia ha començat la manifestació organitzada per Salvem el Cabanyal en contra de la prolongació de Blasco Ibáñez. A esta protesta, que ha recorregut els principals carrers del barri del Cabanyal, s'han adherit més de 90 associacions, 15 d'elles de fora de la comunitat, principalment de Catalunya i Madrid. Lo que perseguimos es la rehabilitación sin destrucción del barrio y lo que queremos es una rehabilitación ya. També han estat presents representants de diferents forces polítics, com ara el PSPB, Esquerra Unida i Esquerra Republicana al País Valencià. Una opció modèlica seria rehabilitar-lo, posar-lo en marxa i posar-lo en valor. És un dels barris segurament amb més sabor. Amb el lema «El Cabanyal és nostre i el volem sencer i viu», els manifestants han mostrat la seva oposició al pla de reforma integral del barri marítim de València. Per la seva banda, el Consell s'ha referit avui també a la qüestió del Cabanyal. Ha assegurat que el conflicte és causa de la irresponsabilitat del govern central. Avui volen vindre a València, Catalunya, a queixar-se en el Cabanyal. Això és la irracionalitat total que el senyor Zapatero i la senyora de la Vega estan fent en la comunitat valenciana. Mos volen llevar les costums, mos han llevat l'àuia, mos volen ara que no s'àuriga un carrer. És que és una cosa que moltes voltes ho pensa, qui molesta el que s'àuriga un carrer perquè se promocione un barri de València? A l'únic que li molesta és als socialistes i pareix ser que com es molesta se manifesten. Per la seva banda, el Consell podria sol·licitar este dimarts a la Junta de Portaveus de les Corts la celebració d'un ple extraordinari per debatre políticament el que consideren una agressió contra els interessos valencians pel govern de Zapatero. El pròxim període de sessions s'obri el dia 8 de febrer i serà una de les primeres cites polítiques. El Consell també ha demanat una reunió de la Comissió Bilateral Estat-Comunitats Autònomes per abordar el cas.